parte lliurement del Premi Trivalor i el Lluïssa. Per tant, intentarem acabar 10 o 15 minuts abans. Passo a presentar-los. El títol de referència és Enric Valor i el coneixement del medi natural, que ja de per si, ja promet, serà una cosa interessant. M'acompanyen a la meva esquerra els dos i van fer la xerrada de plantes, com dic. M'acompanyen Daniel Climent, que és endobotànic. Va ser catedràtic de Ciències de la Natura d'ensenyament secundari, ara està jubilat, encara que diu que treballa més que abans. I Carles Martín, doctor en Biologia i professor de curs titular d'Ecologia del Departament de Ciències del Mar i Biologia Aplicada de la Universitat d'Alacant. Com he dit, no sé si he dit el títol de conferència, és Enric Valor i el coneixement del medi natural. I ja les passo la paraula. Gràcies. Vaig intentar primer parlar sense micròfon. Se me sent bé? Sí? Bé, podem fer, eh? En primer lloc, gràcies per la confiança d'haver-nos convocat a fer esta conferència sobre el món natural i Enric Valor. En certa mesura, la nostra intenció, no sé si entraria a dir de lo políticament correcte, perquè seria algo així com parasitar-vos l'ànima. Què vol dir això? Que quan visqueren d'ací, no únicament sabereu alguna cosa més, o creguereu que ho sabereu perquè vos hem enganyat bé, sinó sobretot que tinguereu la sensació de que aneu a mirar les coses, en este cas a Enric Valor, a llegir-lo, d'una manera un poc diferent. Això seria el nostre, diguem, motiu fonamental, a més del que anem a parlar, anem a comentar, sobre el món natural, el paisatge i les plantes com a punt encara, diguem, notable. Però abans, una cosa prèvia. Ja el segle passat es plantejava, hi havia gent que es plantejava que teníem un greu problema educatiu i social quan separàvem per complet allò que es diuen lletres i ciències. Que estava produint-se una fractura en la que uns i uns altres no sabien com parlar entre ells i això duria conseqüències negatives per al conjunt de la societat. Hi ha unes fites, 1858 comença una sèrie de lectures o conferències, en 59 es fa una clau que es diu les dues cultures. Doncs bé, nosaltres portem ja un temps intentant fer ponts, vincles entre aquestes dues cultures i més encara entre allò que podríem dir ciències, el gran paquet, lletres, entenent això, arts, humanitats, tot això, i la natura i la didàctica. Com transformar els ponts d'unió en productes que siguin accessibles didàcticament a la gent? Doncs bé, pensem que Enric Valor és un bon motiu per a enllaçar-ho tot. Enric Valor no té per què estar circumscrit únicament a la visió literària, a la visió lingüística, riquíssimes, evidentment, però no constrenyit-lo. Podrem relacionar el món literari d'Enric Valor amb el món científic, amb el món natural i amb el món didàctic? Intentarem mostrar que és possible, és desitjable i pot ser fins i tot grat per a la gent receptora d'aquest intercanvi. I anem a fer-ho basant-nos en unes quantes rondalles per a, com a pinzellades, dir, mireu que és possible. És el que anem a intentar fer. Una d'elles serà el gegant del Romaní. Estos són, ja veieu, unes portades d'una col·lecció clàssica sobre Enric Valor. Passem. I en el gegant del Romaní, per exemple, abans de dir el gegant del Romaní, una consideració prèvia.
passa una cosa curiosa. Avui dia es coneix com mai s'ha conegut la natura, però sobretot per part d'especialistes i determinada gent. Abans la natura, per dir-ho així, era coneguda per la gent, diguem, de peu. Avui en sabem més, però potser és més difícil l'accés. Abans ho sabien més gent, ho sabia més gent, però els mecanismes d'intercanvi, de depuració i de pes eren escassos. També en aquest cas està produint una fractura. Podrem connectar la saviesa actual en la saviesa passada? Podrem usar aquest pont d'unió com un vehicle per a arribar, anem a dir que sí, al camp, a la natura, al que vulguem dir-li, carregat des de les piles, coneixent allò que la gent coneixia i sabia, estimant allò que la gent estimava, però a més també en coneixement actual? Creiem també que és possible, que és desitjable, que és fructífer. I respecte al món natural, també tenim una altra fractura que està produint-se, estem veient una espècie de món separat entre la gent que li té por a la natura, que és al camp, i hi ha una formiga, comencen a córrer. Ai, no toques, que això és venenós. Quantes voltes ho hem vist? Ese quadre, ese dibuix, és un xiquet ahí perdut enmig d'una ciutat, una floreta a punt de tocar-la, i no la toques, que pot ser un mortal. Que vinga la Guàrdia Civil, que vinguen tots. Eixa por. I d'altra banda, eixa espècie de dir tot lo natural és bo, que bonico que és. Ah, guai, que guai, i a més cura tot. I ara cura el càncer, i ara cura l'altre, i no sé què. Eixa doble manera d'enfocar les dues, no únicament falses, sinó perilloses, de la credulitat absoluta i del temor absolut a la natura. Doncs també hem d'intentar evitar aquests extrems i centrar l'estudi de la natura, literàriament també, amb consistència, per dir-ho així, no passem. Estes tres són les que anem a comentar ara en una primera part i després farem, en la mort de les tres taronges, més... Sí, alguna coseta. Alguna coseta. El gegant del romaní, bé, la primera, el romer, el romaní, una rondalla en la que apareix un personatge que intenta arrencar, no?, estant-se darrere la rabassa d'un romer i que, a conseqüència, es tira marre, li eix un gegant que a partir d'ahí començaran una sèrie d'aventures que duran a donar-se una teulada, a tornar. Hi ha fragments en aquesta rondalla que són ben interessants des d'un punt de vista de protecció del medi i del que podríem dir de recursos ecològics i en concret del romer. Un fragment de la rondalla arrabassar romers. Arrabassar romers i argelagues, agafar el romaní i pegar una estirada i d'allí eixirà un gegant. Fixem-nos com podem connectar això, el que si t'endús darrere el romer t'apareix un gegant, algú de l'inframont, algú que te pot fer mal i que ho farà o no, però podrà fer-ho amb uns fragments curiosos de Cabanilles. Quasi dos segles abans. En el que crida l'atenció com en alguns pobles d'aquestes zones orogràficament tan pròximes a la mar, on està el romer i d'això, existeixen costums o fins i tot normes de llei que estan fent malbé a la vegetació. I parla, en un dels fragments, referint-se en este cas a Planes, diu, hi ha una norma que diu que no es poden tallar rames de romer. S'ha prohibit tallar rames de romer. Rames que després servien, per exemple, per a fer el foc, per a alimentar el forn, si hi ha més. Prohibit tallar rames. Què feia la gent? Diu, no, vaig a tallar la rama i me l'endú sencer. Una norma mal pensada.
Cabanilles ja advertís. Alerta! Si fem això, ja no tornarà a créixer el Robert. Estarem desprotegint els vessants de les muntanyes. Tindrem erosió i les conseqüències seran ben roïnes. En ocasions, les rondalles poden servir per a reflexionar sobre allò que es descriu. Arrancar el romer? Quines són les conseqüències? Les conseqüències de la llegenda ja la sabem, que és un gegant. Quines són? És utilitzable aquest fragment en classes de ciències de la natura? En classes d'ecologia? Naturalment. Naturalment, sempre que el mestre que estiga darrere, el professor que estiga darrere, sàpiga connectar una lectura de Rivalor, una de Cabanilles, una visita, visualització, relació amb l'entorn i conseqüències que de pot traure d'això. O bé en el jugador de Petrer, un altre. En altres llocs he sentit el jugador de Castalla i el jugador d'Orsiga. Cada puesto, naturalment, compta el nivell, me pareix fantàstic, però esta és la clàssica. En este cas, ja sabem, anem a diguem, fer una mena de transposició del Fausto de Goethe a este territori nostre, un dimoni, que queda d'acord amb un jugador en facilitar-li que guanyes, sempre i quan al final d'una època l'ànima se l'enduga. Així, per aclarir-ho, el paral·lelisme espectacular. Ara bé, aquest dimoni o aquest senyoret de llum d'aquí no coneix els gatofers. I l'espavilat de Petrer li diu: sí, sí, vinga per l'ànima, o vinga per la riquesa, o vinga per les filles, o vinga per el que vulguis, perquè el patró és el que ens importa. Quan? Quan s'hagin acabat les garrofes en el garrofer. Passa el temps, aquell va notant, efectivament, les garrofes ja estan allà grans, les garrofes terra, la gent les ha plegades, la gent les ha sacades, i allà em presento jo. Vinc a per el que havíem acordat. Diu, per què? I home, ja han acabat les garrofes. Ja no hi ha garrofes, però hi ha garrofes. Vinga amb mi, el dur. Passa, passa, Joan. Són els fragments concrets que després també vos podríeu passar. Ai, l'anterior, no està. Ai, que no l'hem menjat. Ha hagut un fallo d'enganxa d'una diapositiva. On es veuen garrofes, maures, a punt de ser ja agarrades, pegades, i garrofes menudetes, que encara que hagin caigut les altres, en el garrofer sempre hi ha garrofes. Sempre hi ha garrofes. El van poder enganyar perquè aquell no coneixia aquesta peculiaritat d'un arbre nostre, perquè és un arbre que a més és un bioindicador del clima termo, de pires de termomediterrani, d'on fa calor, no hi ha gelades. En el moment que un ho viu en terres que en fan gelades, no sap que així tenim alguns arbres peculiars. És susceptible això de ser utilitzat? Clar que sí, en aula, clar que sí. I parlar de garrofes, i parlar de climes, i parlar de bioindicadors, i parlar de sucs engorda, tirant-me de què? D'una rondalla d'Enric Valor. Cosa que també haurien de saber fer els professors de València, que haurien d'usar-se i dir: ah, i ara pregunteu-li al de Naturals per quina raó hi ha arbres que fan aquestes coses tan estranyes, tan diferents d'un ametler o d'un empresquiller o del duplià. I d'aquesta manera també els professors s'ensenyarien a parlar entre ells. Que falta es fa, eh? Que falta es fa. Perquè podem coordinar i molt. Passa i acaba ja ràpidament en l'albarder de Cocentaina, que també una meravella de rondalla, en la que la versió d'Enric Valor és diferent de com l'havien contat a mi, que no vol dir ni millor ni pitjor. Jo vaig a contar-vos un poc la que m'havien contat a mi. Menut. Més o menys. Més o menys. Una parella de nòvios. Han quedat en casar-se. Però
unes setmanes abans, els amics del novio van i li diuen a ell: "Chico, tu ho has pensat bé? T'has pensat bé això de qui van a casar-te? Tu no saps el que la gent sap de la teua nòvia?" "Che, che, no em poseu nerviós, deu-me les coses clares." "Oi, ella i unes quantes com ella." Ja sabem, unes quantes com ella, sabem que no vol dir res i vol dir molt. "S'enjunten les nits de lluna plena. Se'n van a un lloc allí enmig del monte. I fan el que no està escrit." Bueno, bé, ell s'assusta. "Bona Déu, senyor, però si és veritat això." Quan està arribant la lluna plena, una nit, després de festejar, se'n va, s'amaga, pica la boca a la casa, s'amaga, entra per la finestra i en una jarra que havia d'oli gran, s'amaga allí dins, tapa i espera. Passa un temps i sent que toquen a la porta. La nòvia obri i aquell, sense saber, només sentint, sent veus de les amigues de la nòvia. Comencen a parlar, comencen a riure. "Ja, ja, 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 no sé què, no sé quant, anem a fer-nos unes herbetes." Agafen unes herbetes, comencen a sol, i aquell que està allà dins comença a olorar un olor peculiar, un fum que no reconeix, però comença a tindre unes sensacions. Les xiques cada volta més ja, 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 i en això que està damunt i avall, pujant, pujant, nota que la seva nòvia puja damunt la terra, senta en la pobra, i de sobte diuen: "I ara, per damunt dels arbres." I en efecte, ell mateixa està allà apagat, brum, comença a volar. Fins que arriba el moment, bom, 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 para, ella baixa, ell així atordit, alça, mira, en efecte, una clariana del bosc, la nòvia, les amigues, totes en conill, ja, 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 el dimoni, aquella cabra, no sé com, una festa, Mariús, que era aquell, Mariús, no m'he clavat. Acaba la festa, torna, per damunt dels arbres, i en efecte, l'altra volta, pum, bom, a casa. Sense demà, pel matí, s'havia quedat dormint, desperta, pensa el que ha passat, obri allò i s'enfurismat, se'n va, i la nòvia que estava allà estenent la roba, va a ell i diu: "Ja t'ha descobert, ja no mos casem." I ell: "Ja, adéu, però què dius, què dius?" "Sí, sí, sí, perquè a nit jo em vaig amagar i vaig veure això, allò i allò altre." I aquella enfurismada de veure que havia sigut descoberta diu: "Llàstima que no m'has aventat ara, sinó quan anàvem per damunt del barranc de l'infern t'havera soltat i t'havera acabat tot." Una tallada brusca del conte. Ara mirem-ho des de fora. Estan descrivint una intoxicació amb veneno. Amb aquesta planta. No ho vam saber, però una planta que creix, per exemple, al costat dels masos. Per exemple, en els extraradis d'una ciutat. La planta que vol nitrogen, sols nitrificats, però que té uns components que, dosificats de determinada manera, produeixen tres sensacions. Una, ingravidesa. Dos, viatges a mons de fantasia. Tres, somnolència. I què hem vist en la rondalla? Ingravidesa, volar. Hem vist en la rondalla que has anat a un món de fantasia, el que tu tenies en el cap, que de repent apareix com si fos real. Està la somnolència. El problema és que és una planta que, mal dosificada, aquesta somnolència pot passar-se, passar-se i ja no te despertes mai, ni que s'ha d'anar en compte. Què feien antigament? Si tu ets una planta que el prens directament,
si comences a notar-te més mal de lo que esperaves, provocar-te el vòmit i poder eixir i allò que seria un col·lapse vital, pot ser resultar difícil. Què feien moltes dones sabudes que sabien manejar-se aquestes substàncies? Feien que passarà a través de la pell, en el que tu pots separar-te, pots netejar allò que està perfundint-se. Què solien fer? Ungüents d'esta planta, amb oli, les mans, però esta part de les mans té la pell massa grossa. Hi ha una part de pell molt fina en les dones, que és enmig de les cames. I ara agafem un pal, embadurnem el pal amb aquest ungüent, posem-lo entre les cames, menegem-lo suaument i a mesura que passa, zoom, viatges. Quina és la... Quina és la forma en què reconeixem a les bruixes? Sabeu que du ese pal? I per què està situat ahí? Les contades, les llegendes, tot això en ocasions transforma en llenguatge accessible coses que darrere conserven moltíssima informació, moltíssima experiència, moltíssimes maneres de veure la realitat. Hauríem d'aprendre a llegir també des d'aquest punt de vista les rondalles, seria molt... Estos serien les imatges que estan en la col·lecció aquella, en el que en lloc de posar-se en la mà o aspirar el fum, el que contava Enric Valor és que la xicona s'embadurna de l'ungüent. Tant se fa, tant se val. El que estan intentant és passar a l'interior de la sang amb dosis apropiades els principis actius d'una planta, està l'última, no? Passi al següent. Ai, perdó. Així? Està? Vinga, doncs... No, i fixeu-vos, no sé, jo no tinc tanta veu com Daniel, no sé si me sentiu directament o agarre el catxarret, me sentiu. Bueno, simplement fixeu-vos el que havia dit Daniel de la quantitat d'interaccions que es podrien fer entre diferents disciplines a través d'una rondalla, perquè no és únicament la botànica, la història natural, la història, els costums, etc., la química dels compostos, no? Allò es camina i els productes, totes les substàncies que produeixen aquestes al·lucinacions, etc. És saber llegir relacionant coses, no únicament des de la nostra disciplina. Jo, breument, perquè tampoc tenim ja massa temps, el món d'Enric Valor és infinit i quan el mires en ulls una miqueta obert, no únicament des de la teva disciplina, descobris moltes coses. Únicament voldria mencionar, sense analitzar massa, dos cosetes. Una, la seua s'ha destacat ja moltes voltes des del punt de vista literari, però igual no tant des del punt de vista de lo que es podria descobrir des de les ciències naturals. Una és la capacitat de caracterització del paisatge. Jo sempre he pensat que hi ha un text que hauria de ser pràcticament obligatori en totes les escoles, instituts i tal, per lo menos a la Folla Castalla, si no més enllà, i és la descripció que fa en la introducció a les narracions de la Folla Castalla de la comarca. És magnífica des del punt de vista, diguem, nostre ecològic, no únicament literari. I simplement voldria comentar-vos això per a veure, i no únicament ecològic, és que vas relacionant coses i dius, és que és un material magnífic. Passa... La qüestió és que en tres paginetes menciona estrictament el que podrien ser les unitats bàsiques de la comarca d'una manera magnífica. Des de la marjal d'Onil, entre Onil i Castalla, que és l'origen del riu Obert, del riu de Castalla, posteriorment del Mont Negre, origen del pantà de Tibi, per tant de l'Horta d'Alacant, etc., i que naix ahir per una sèrie de circumstàncies geològiques,
abans va ser una llacuna, es va dessecar, diu que se pensava que entès de Pere el Gran, bueno, no, i tant més posteriorment i tal, però parla de moltes coses, parla del clima especial d'eixa zona, les fresques primaveres, un mar de verd, on ell ja sota el ventijol de lleveig, el vent lleveig, com una varietat de blat, de forment específica, ahí tenia unes característiques singulars, i ese coneixement de que les varietats locals eren molt riques antigament, la pèrdua de biodiversitat que s'ha produït en els últims temps, i no únicament les varietats, sinó les circumstàncies locals que influïen, per exemple, el cicle diari especial que en una marjal, en una zona humida, té del ruixí al llarg del dia, la nit, i que per tant fa que la maduració del blat sigui especial, s'enriquisca en gluten, i se podria explicar què és el gluten, etcètera, etcètera. Una quantitat de coses que me pareix per a mi, perquè crec que, si no, això, l'anterior. Fixeu-vos, en unes poques línies, història del paisatge, la marjal d'Onil, ja desapareguda, transformant cultius, i actualment, a més, transformat en polígon industrial en bona part, que ha sigut una llàstima, del clima, de les varietats cultivades, etc. Suposo que coneixeu aquest mapa antic del segle XVI, que és magnífic, és un dibuix, no és un mapa, de la Folla de Castalla i de l'Horta d'Alacant, Folla Castalla, connexió, és un mapa que s'atribuïs a Antonelli, o a alguns dels arquitectes que van intervindre en el pantano de Tibi, en la construcció del pantano de Tibi, no se sap segur, però ve reflectit molt bé les diferents característiques de la comarca. El pantano, aquest és la canya, aquest és la canya, la canya de les bruixes. El d'això té punter, bueno, bé, deia que tenia la canya. Ah, gràcies. El pantano de Tibi, el riu verd, està el riu verd, a partir d'ahí l'Horta d'Alacant, la ciutat d'Alacant, i ahir Castalla, Onil, Tabanella, Ibi. Representa magníficament la Folla encerclada de muntanyes, com bé destaca el valor. Pega-li. I mos indica ahir la marjal d'Onil. Un puesto molt important que hauria de ser clau per entendre aquesta comarca. Aquesta comarca i la seva relació amb la comarca de l'Alicantí. Que es veu millor en la marjal, en este altre mapa, no sé l'origen, però té que ser més o menys de la mateixa època, en què hi figura clarament com una llacuna. Origen del riu, s'embalsa en el pantano de Tibi, i després rega l'Horta d'Alacant, allà el castell d'Alacant, la seva terra de Mora, i va. Passa. Allà està la marjal. Parla després de Soliveràs, que, a veure, seria molt interessant, nosaltres, d'un punt de vista ecològic, com descriu on estan els oliverars en la comarca. El famós oli d'Onil i aquestes coses. Sí, però oli d'Onil, no tant de Castalla, no tant d'altres llocs, perquè diu que és en els llocs més arrecerats, diguem, on i de Solana, en aquest front que és la serra d'Onil i la part de Solana de les serres d'Ibi, on se fa sobretot l'oliverar. I en part també diu en Castalla cap a la serra del Sol, a la serra de Castalla. Cosa. Ei. Pega-li. Ei. Tira. Ese? Anterior. És que la que ve a continuació és esta. Anterior. Anterior? Ah, bueno. No, no. Oliveràs, esta, Oliveràs i esta. Segur que està repetit. I és la més clar i s'ha de mirar-se com fos. Però la següent. Bueno, és una imatge antiga, i entonces els oliverars cobririn aquest front, aquesta solana, més, diguem, calenta, en una certa forma, que formarien el front d'aquestes les serres entre Ibi, Onil i la part de la serra de Castell. La resta, les vinyes. I parla ahí molt interessantment de que són els puestos on se fa més el llebre, on se gela més, els puestos on l'olivera igual tindria més problemes. I en canvi ahí se fa els vinyets de Selecte i Vinífer Monestir, que va ser la gran riquesa de la Folla de Castalla fins fa poc temps.
Montelliver en les planícies fa una descripció molt interessant, molt literària per una part, però en un sentit ecològic que captava directament per què eren les coses, per què les vinyes estan en un lloc i les oliveres sobretot estaven en l'altre. Bueno, són engebrades i en l'estiu resseques, que és el lloc també més ressec, més posat, diguem, a les inclemències, ho cobrís en la seua ufanosa i fosca verdor. Una altra unitat. O sigui que podríem ahir utilitzar en una classe de ciències naturals aplicant la comarca al territori, el que hauríem de conèixer sobretot els xiquets, perquè les coses estaven així i en fi valor va una imatge antiga de les vinyes que cobrien aquesta part i que cobririen aquesta pues, part més esporà de la... I sabeu com anem cobrint el territori? Bueno, les hortes. Igual l'ecosistema més amenaçat que tenim en els nostres territoris, no únicament la Falla Castalla o la zona valenciana, sinó jo diria en tota la Mediterrània, les hortes, els espais irrigats, per als pobles, per a les fonts disseminades per la plana, al llarg dels dos rierols de la comarca, el Verd i el de Castalla i el de Ibi, s'escalonen les hortes excel·lents, bladeres en hivern. En hivern el blat se sembra a principis d'hivern, es sega a principis de l'estiu i queda tot l'estiu per a cultivar les plantes hortícoles, com menciona, fesols, pebreres, laxa, etc. Un sistema, per tant, de cultiu intensiu, però lligat a els punts d'aigua que malauradament estan tan mal últimament en la comarca com en totes les comarques nostres. Podríem parlar, per tant, una imatge antiga de Castalla en aquestes hortes que feien el cercle sempre dels pobles. No se podria concebre un poble sense el seu cinturó d'horts, d'hortes, d'espais irrigats. Tenim això. Que en el mapa, evidentment, fixeu-vos com els antius, els cartògrafs, arquitectes, o el que se vulgui dir, sabien molt bé que un poble, el poble està representat no únicament per unes casetes, sinó per unes tatxes verdes de hortes. Poble, horta, era una dualitat, una associació quasi inevitable. No? Tenim allà les diferents hortes, les de Castalla, les d'Onil, les de Favanella, Ibi, i les que podrien fer-se al llarg del riu Verd i que encara en queda alguna resta, però bueno, fins a arribar a... Per últim tenim el que podem qualificar el monte, en què es destaca molt bé la situació forestal en el seu temps. Diu, el tot de la Falla Castalla està mateix grisenc, àrid, no té massa vegetació, excepte rodals verds d'horxes i vinyes en els seus temporals. Però si deixen d'estar suau grisor la serra de Castalla, per una banda, i per altra el carrascar del Cantal de Corbó i la Carrasqueta, al front d'ell, és a dir, umbries, i en certs puestos més o menys protegits, que tenen una història concreta. En la resta, en canvi, no n'hi ha arbrat, no n'hi ha pins, no n'hi ha carrasques, n'hi ha una lleu catifa d'herbes estepàries delitosament aromaes, una característica magnífica del que és el matollar baix mediterrani, aromàtiques. Baixa, però grisenca, en les altres terres, en les altres serres. Fixeu, una pregunta s'ho podria fer als xiquets. I el maismó? Maismó. Ara tan verd. No el menciona, en ric valor. Per què? No tenia arbres, entonces? Què ha passat mentre està? Ho dic perquè és una qüestió d'una... La qüestió històrica, sobretot com us demostra les fonts aquestes relativament antigues, és molt interessant per a comprendre que el que tenim davant dels ulls no sempre ha sigut així i que el ser humà ha intervingut d'unes maneres bones, altres moltes, roïnes altres, per a crear el paisatge que tenim. No estava el maimó, efectivament. El maimó es va recuperar ja en temps més avançats. Era un dels llocs on més se feia l'extracció de romanins que dia Daniel per esforç de Tibi i per esforç d'Alacant, Nabós, etcètera, etcètera, i per tant estava prou pelat, prou pelat.
Només ja a partir dels anys 50, 60, és quan se van començar les repoblacions, es va regenerar el bosc i ara tenim el Mallmoc, per lo menos l'Ombria, és una de les serres més cobertes d'arbrat. Però són coses dignes d'emocionar. Bueno, entonces tenim les dues serres que entonces estaven en arbrat i les serres més pelades, les de Llevant, les de Ponent, Mallmoc, el Penyaor, companyia, les del sud que tanquen la comarca i les del nord, la Serra de l'Olí, Fabanella, Reconto i companyia. I tenim tota la comarca. En una pagineta ens ha descrit magníficament en una quantitat de suggerències i de qüestions que es poden explicar realment magnífics. Bueno, però no podem estendre-nos. Ho dic perquè estàu tret d'un blog que està en el record, que coneixereu, i és magnífic el dibuixet este, que és un dibuixet que feien en les escoles, és un xiquet que durant la República va fer este dibuix en les línies didàctiques d'aquella època, representant els cultius de el que diria el Partido Judicial de Gijona, no? Incluant Xixona, Busot i tal. Però és curiós si mirem com estan representats els cultius i com s'ajusten molt bé a el que diria relativa en Ribador. Bueno, està el tema de Sant Melers, que pareix que representa aquesta figura de Brasil, però bueno, per lo de més, és molt interessant. Molts dels nostres xiquets podrien fer un mapa com este. I els mestres podrien induir, però lligant les coses a través d'un test d'en Ribador, a través del coneixement de la geografia, del clima, fer una coseta tan senzilleta com esta que va fer un xiquet en aquells anys, sense mitjans, sense internet, sense apenes llibres, és el que diria Daniel, aquesta desvinculació. Si ara anem molt a la natura, som molt ecologistes, som molt ixim al camp a fer excursions i tal, però pocs podrien fer un mapeta tan correcte, en el fons, com este. Ja dic, no és qüestió d'entrar en detallets, però és que n'hi ha moltes coses. Los oliveres, allà estan dalt, Ibi, Onil. Saps que siguen nostres, lo de l'Oli, l'Onil, l'Oli, Ibi. Bueno, no entrem en detall, simplement perquè jo el que volia, igual que Daniel, clar, era sobretot donar-vos unes pistes sobre que fins a quin punt tot este món podria ser interessantíssim. Un text, una simple pàgina d'en Ribador. Ara, però en totes les disciplines. No únicament en els de valencià, o en els de llengua, o en els de... Sí, sí, naturals també. I per últim, n'hi ha una de les rondalles que a mi m'agrada molt, és l'amor de les tres taronges, les passa... No, després d'esta ve esta. Però no he vist com està mal col·locat. Bé, n'hi ha un text que és magnífic, perquè aquí ens parla ja d'algo que és molt típic amb el Ribador. És esta, però passa darrere. Sí, passa... Que és molt típic amb el Ribador. El paisatge, però no únicament descrit com en el... en les pàgines que he mencionat abans, sinó transcorregut, recorregut. És molt important en moltes obres i és molt interessant com va passant d'un espai a l'altre, la ruta. I este jo crec que és un dels textos més interessants per explicar moltes coses. L'amor de les tres taronges, el príncep va buscar les tres taronges famoses, però clar, en castellà ja en aquestes zones tan fredes, doncs no, he d'anar a un puesto, un oasi de més de 20.000 palmeres, que suposem seria Elche. Clar, evidentment, un puesto més càlid i tal. Bé, doncs diu que quan passa allà el Maimó i totes aquestes coses, allà, que és la frontera del nostre regne, hi ha les darreres terres fresques. Sí, quina observació, que l'altiplà este de la Folla Castella ja la veiem ja a la calor, no? Després ja veurem unes terres planes i secatilles. I els dos dies de camí començareu a davallar a una terra baixa i amplíssima que és ja el pur desert. Ui, el semiàrid. Allà, quan haureu deixat darrere uns estrets impressionants d'argila roja, la gran planúria apareixerà als vostres ulls pedregós i despoblat. Prop de la ratlla de l'horitzó es treu una taca fosca que és, al final pareix que arriba a aquest oasi, que efectivament, ara que es parla d'Elx, el Palmeral, quan tenim alguna taca com oasi, doncs ja ho diria, o ja l'imaginava així anant arribant. Passa, pràcticament. Bueno, no comentaré l'amor de les tres taronges. Passa. Història i la representació de Prokófiev, un conte universal, pràcticament. Passa. La qüestió és que en aquest mapa, i això seria una miqueta l'itinerari que va fer, que és que el vem
que coneguem el territori i les seves característiques, vem el que està descrivint en poques ratlletes en Ring Valor. I ahí, en el mapa este d'Antonelli, l'estret roig. Claro, l'estret roig, i és per on passa ara l'autovia, i s'ha destrossat una miqueta l'estret roig, però encara se reconeix l'estret roig. I per què estret roig? Perquè són les argiles rogenques ises que diu ell que passa per ell. Ises d'ahir que es veuen. I no hem d'entrar en el detall de per què apareixen les argiles rogenques ahir, igual que apareixen al llarg del riu. Són margues del Kuiper, d'Algeps, salines, d'un color vermellós molt marcat i d'altres colors, i que afloren precisament en els punts de fractura geològica com un estret o el curs d'un riu. Per tant, quina oportunitat per explicar el Kuiper? El clima, perquè així, ara que ha posat, precisament en aquest estret roig tenim una de les fronteres més marcades de tot el món mediterrani. Aquest estret roig, tan modest, la nostra comarca, marca una frontera importantíssima des del punt de vista natural i climàtic del món mediterrani. El territori verdaderament mediterrani, al nord de l'estret roig, i el territori seminàrit d'aquesta cantona que és el sud d'Alacant, Múrcia i Almeria, que és l'únic lloc de clima autèntic en el seminari, semidesèrtic, de tota la Mediterrània. De tot el grup, evidentment. Per tant, un motiu per controlar com ell ha descrit les planes fresques del territori resec, només passar a l'estret roig. I ara és l'estret roig que nosaltres un dia de xica pensava que era un nom que no tenia medicina, però era roig. Figura en el segle XVI en mapes i cartografia antiga. És un dels punts. Fixeu-vos, simplement el semiàrid és esta part de Xina en blanc, ni en puntet allà en els Monegros de Saragossa, però esta ratlla en realitat és la frontera de la Farina de Castella, a partir de les Trabats. Poc més o menys. Per tant, ocasió per parlar dels condicionants biològics, naturals, ecològics del nostre territori. Històrics, perquè la història, antigament sobretot, s'incorporava al paisatge. Esta ratlla del semiàrid, en bona part, és també la ratlla del Tractat del Mirra, la separació, la primera frontera del Regne de València. I ja ho dia, quan arriba l'hora dia, les fronteres del vostre regne, és que suggerís, estaria pensant en el regne de aquell del príncep que va anar per les tres taronges. Però és que era la frontera del Brasil. Saps? Separació entre Tibi, Agost, etc. I que després va continuar viu, quan se va incorporar a la Canta del Soriol, al Regne de València, com a governació del Deià Saxona, o com a bisbat d'Oriola i després Oriola d'Arc. Probablement la Farina de Castella s'ha incorporat al bisbat d'Oriola, però, evidentment, era una qüestió que romania i fossilitzada d'alguna manera. Per tant, ahir podem lligar, com deia Daniel abans, la rondalla, la història, la geologia, el clima, la vegetació, el paisatge, lletres, ciències, natura, didàctica, tot. Pega-li. Però n'hi ha moltes més coses. Lamentablement, acabava puntuals. El món del Ring Valor és fascinant, però és fascinant, ja dic, sobretot quan se descobreixen com fascinen les coses, quan les mires no únicament com a professor d'ecologia, no únicament com a professor de valencià, sinó com mires totes les coses, i s'ajunten, i entonces, poses... No? Sí, no, que m'havia posat la meva foto, que era esta, que m'havia equivocat. Sí, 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 això era un... en una... programa de televisió que havia eixit, estava ahí penjat. No, i este seria... Bueno, pues simplement, a veure si per lo menos he aconseguit que se vegin les coses més enllà de lo que... I esperem haver-vos parasitat l'ànima. A veure si des d'ahir ja mireu les coses i llegiu el Ring Valor
també d'una altra manera, de més. Molt bé, però tenim una pregunta.